Bon dia, poble. Vídeo breu, curt i res, com sempre. Estem veient, i passa molt desapercebut, que les policies locals, també els Mossos d'Esquadra, se senten impotents a l'hora d'agafar aquestes colles o de fer fora aquestes colles que fan mal per arreu del país de Catalunya. Això és qüestió política, No cal que ens enganyem. És qüestió política. Sí? Ho dic per la gent que vota Esquerres, Junts, Societas, Repeteixo. És qüestió política. Hi ha mala llet per tot Catalunya, perquè les policies, molts policies agafen la baixa perquè no volen saber res, perquè detenen un tio i l'han de detenir 60 vegades i torna a sortir, després aquest tio els amenaça, sé d'on vives, tot això. I vulguis o no, els policies també són persones. Ho veiem amb els agents de molts pobles petits, que se senten impotents i ja quan truquen les mateixes persones del poble per queixar-se i els diuen, nois, no podem fer-hi res. Normalment, repeteixo, normalment són gent immigrants, magrebins, marroquins, val? Ara cada vegada hi ha més bandes del centre d'Europa, bla, bla, bla. En recordem a l'hora d'anar a votar. Tot és qüestió política. El mal del carrer és qüestió política. I erradicar aquest mal del carrer també és qüestió política. Sí? Llavors quan trobo algú que em diu no, jo de política no vull saber res. Aquest tio és subnormal. Aquest tio és anormal. Aquest tio no tindria dret ni a votar. Sí? D'aquí la reflexió d'avui. Visca Catalunya Lliure.